Ei, molt bones a tots, aquí AstroCat en un nou vídeo del llibre Troll del Rubius, que sé que alguns, o un, o dos, o tres, no ho sé, l'esperàveu. M'he dignat a buscar algunes... Aviam, vale. M'he dignat a buscar algunes proves i, bueno, hi ha algunes de guais, hi ha algunes de no, i, bueno, algunes que estan bé i m'agraden. Bueno, aquesta fora, no m'agrada. Bueno, la primera serà... és la del reto del desayuno. Que, bueno, han hagut... No, l'he volgut, el volia fer des de feia temps, però no podia perquè tinc que comprar les coses i no hi ha pasta. Així que, bueno, simplement m'he dignat a agafar una miqueta de cereals al vol, i li fotré aigua, que això sempre queda una miqueta ridícul. Així que em ficaré una miqueta de cereals amb aigua i me'ls menjaré, eh? Esteu sentint això? Sí. Aviam... Això, por ahí, fora. Aquí, aviam si es veu? Sí, es veu, eh? I ara... És que no és el primer cop que ho faig, això. Aviam. Vale. Aquí està. I... Hòstia, que com em caiga a sobre... és igual, ja faré foto. Mira, està aquí la cullera. Vale, pues... Primer reto... Aigua i cereals. Que, bueno, algú serveix, no? Està bo. Boníssim. Bueno... Ja buscaré de fer millor el reto, hòstia, que bo. Ja miraré de fer el reto millor, perquè aquí haig de col·locar canela, cacao, leche, cereales, galletes, zumo de naranja, magdalenes, pimienta i cafè. I hi ha coses que no les podré fer, però bueno. Després hi ha una altra, que és de rentar-me les dents amb la pasta d'Oreo. Sí, això és el que mola. Així que m'emportaré més els dents. I ho tinc aquí comprat. Oreos. Que les vaig comprar. Aviam. Està aquí. Molt bé. Aviam, sorry. Vale, pues a raspallar-me les dents. Aviam. Vale, ara. Suposo que les galetes que queden restants o me les menjaré jo, li donaré al senyor Gerimón. Senyor Gerimón? Oreo, au! Ui, no puc parlar. Vale. Vale, ja està, és que m'estava agafant la risa perquè no m'aguanto. Aviam, ara com... Per fotre el raspall de dents d'aquí, Què, no sé, què ho faig? Vale, vale, agafo... bueno, doncs encara s'agafa bé, no? És que me la menjaré, si no... Hòstia, va... vale, va... Dios. Hostia. Es que hostia. Es que tengo un gusto y todo, es que ha sido de aburra andarse las dents. Bueno. Bueno, ja està, allà fora. Una mica més de cereals. Bueno. Siguiente reto. Bueno, aquest serà molt ràpid. Aviam, tinc que apartar coses. Això fora. Això després m'ho menjaré. Cereals, allà a terra. Vale. Aviam.
tinc que apujar el cap a la taula i escriure amb la mà contrària. Parezco retard intentant escriure esto. LOL. O sigui, jo sóc esquerrà, tinc que escriure amb la dreta, amb el cap apujat a la taula i escriure això, no? Vale, pues... Oig. Fora borret! Au. Aviam. Parezco... Que ara no me recordo. Ah, sí, parezco retard intentando escribir esto. Vale, no tinc... Dios. Aviam. Podeu jutjar vosaltres mateixos? Algú entén què és això? Eh? Algú ho entén? Que és gent de la metge. Vale, no. Això ho fora. Apunta quantes hores seguides podes aguantar viendo vídeos de gatitos en YouTube. Bueno, podem fer una prova, no? És aquest d'aquí. Gatitos! Vale, doncs vinga, anem a fer la prova. Passem a l'ordinador. Bueno, pues ja he buscat els vídeos de gats. Gats? Gatos? Ui, merda, configuració. Vale, això compta com a file. Me cago en la... No sé per què se'm desconfigura això. Sempre se'm desconfigura. Muéstrame tus vídeos. Vale, he trobat un vídeo. He ficat ja vídeos d'accessos d'una hora. I... Keyboard cat, 10 hores. No, crec que miraré els gats aquests, que són diferents gats. Així veuré alguna cosa. Merda amb el sabidó intermediari. Per què? O sigui, per què? Per què? Si algú sap aquesta solució, que la digui i la comenti. Sabes que es tu primer amor de verdad, cuando duele. Sabes que es tu primera maquinilla de verdad, cuando no duele. Pásate ya a Gillette Fusion ProGlide. Máxima precisión incluso en pieles sensibles. Gillette. Vale, ya no carga. Ve... Merda de files, tío. Ha quedat tornat a treure la configuració, ja ho veuràs. Veus què t'he dit? Merda de file. Bueno, segurament aquí tallaré perquè... I un altre cop, el vídeo... Què passa? Són del Gerimón. Ara, adéu frio i jo em menjo cereals. Bé. Està gravant!